Bé, una vegada hem vist els principals factors que hem de tenir en compte a l'hora de fer una pregunta, les icones d'editar, copiar, duplicar o suprimir, així com el tipus de preguntes que podem fer, anem a fer-ne una de nova afegint un element. Aquí tenim les opcions d'afegir les diferents preguntes que n'hi ha, o una capçalera de secció, que seria com una part o una secció nova dins del formulari, o un salt de pàgina. De moment ens centrem en afegir una nova pregunta, que en aquest cas l'anomenaríem segona pregunta, i podríem definir quin tipus és, posar-hi text complementari, fer que sigui necessari, etc. I així tenim les dues preguntes. Ara, si ens interessés canviar el seu ordre, veiem que simplement arrastrant i soltant canviem l'ordre de les preguntes del qüestionari. Només és una facilitat de disseny perquè tothom fa veure les preguntes en el mateix ordre en què finalment les deixem. Simplement és per, si volem reordenar les preguntes, no tenir-les que fer totes novament. A la part inferior hi ha el missatge que es mostrarà quan el formulari sigui enviat amb les respostes per les persones que l'hagin omplit i tres opcions que podem marcar o no segons ens interessa. La primera és mostra un enllaç per evitar un altre, per enviar una altra resposta en el cas que volguéssim que la mateixa persona l'enviï el formulari emplenat una altra vegada, si no ho desmarquem. Publica i mostra un enllaç als resultats d'aquest formulari. Si volem que la persona vegi un resum dels resultats, tampoc sol ser massa habitual, i permet que els enquestats editin les respostes després d'enviar-les, en cas que vulguem que les respostes puguin modificar-se una vegada les persones ja les han enviat i cadascú modifica les seves. De moment, s'aconsella no utilitzar massa opcions per tal d'anar bé en el funcionament i potser la configuració més bona seria doncs, tal com es veu aquí. També cal fer atenció a les dues opcions que hi ha a la part superior. La primera tria les destinacions de les respostes, on ens diu que les respostes seran enviades en un full de càlcul que s'anomenarà igual que el formulari, però si ens interessa també hi ha l'opció de que les respostes siguin enviades en un full de càlcul diferent d'on resideix el formulari. En el cas que segons ens interessa, podem fer una opció o l'altra. I també cal fer atenció, que és important, l'adreça web on es mostra el formulari publicat, perquè aquesta adreça web, si fem clic, se'ns obrirà una pàgina on es verà el formulari actiu. I serà la seva adreça web la que haurem d'enviar a les persones que vulguem que responguin el formulari. O sigui, aquest és el formulari tal i com es veria i on les persones enviarien les seves respostes.